Avui us porto aquesta novel·la de Ramon R., La veritable història d'una mentida, de l'editorial Univers. És un llibre curiós i molt interessant i està situat en dos escenaris molt diferents. Un és una zona rural, on hi ha pastors, on hi ha ramats, i l'altre és a París. En un hi ha l'oncle d'una noia que està a París amb un grup d'estudiants, amb un grup de nois que fan una escola d'escriptura. I la història que s'explica en un i l'altre és una història semblant, però mentre que en l'escenari de París és totalment ficció i s'ho inventa tot, a l'escenari rural acabem sabent quina és la història de veritat que ens explica l'oncle.